que no ho estan? No gaire. Veurà. Agafi. Així. Ara apreti amb els dos dits. No, amb els altres dos! Però si és facilíssim! A veure, tornem-hi. Cap un de set, per favor. Apreti ben fort. No està apretant, amb els dos dits que li he dit. Però si ho vaig aprendre de seguida. Oh, perquè vostè devia tenir més bona professora. Vull dir que... No ho intenti arreglar. Que vostè... Vostè és una professora Sí. que fa posar nerviós. Que vostè és una professora que fa que un es fixi més en la professora que en el que s'ha de fixar. Que vostè és una professora que un voldria que la lliçó no s'acabés mai. Doncs li convé tot el contrari, Li convé prendre de pressa. Perquè, a veure, qui li diu que vostè un dia es casi amb una perruquera? És un dir, una suposició. Perquè, clar, sent tots dos el mateix ofici, no, doncs podrien treballar plegats i... no li sembla? Sí, esclar. Sempre està bé saber un ofici i ben mirar... Bé, doncs tornem-hi. Agafo això amb els dos dits i apreto fort, Sí? Oh? Ara ja està, ja s'aguanta. S'aguanta? Vinga. Vinga, ara tallar, tallar! Vinga, tisores, això sí que en sé. Una? No, més, dues, una per cada mà. Allà veurà, això sí que en sé. Veurà quina esquilada. Veurà quina esquilada, Veurà quina plantofada! Home, ja n'hi ha prou. Va, que ja no podia més, Al principi encara perquè m'he adormit, però és que ara, ja fa més d'una hora que dura això, I una hora què és? Una hora res, a més vostè que és jubilat... Què és jubilat? Sí, Vostè que és jubilat que li ve més que una hora més que una hora menys, vostè... A més, si té en compte que aquestes hores són pel perfeccionament pràctic teòric de les arts plàstiques i dels vells oficis, pel perfeccionament i el millorament... Ai, que bé que parla, Gonçal. Vol dir? Passaria hores i hores escoltant-lo. Doncs ja no. I sentint-lo parlar encara em fa més mal al cap que amb totes aquestes estirades que m'ha fotut. Me'n vaig. Un altre dia que vulguis algun model, li dius amb un altre, Fins d'això, també em considero jubilat. Això és el que fa anar malament al món, aquest afany que té tothom a jubilar-se. Ai, tant que ens ha costat convèncer. Però no es preocupi, Gonçal, que es necessita i el faré jo de model. Bé, si és que de veritat em vol aprendre. Sí, esclar. Mai no fa mal saber un ofici i d'alguna manera li he de tornar aquest favor a la senyora Remei. Això és veritat, la senyora Remei és una santa. Sí. Escolti, dona, que s'ha fixat amb el senyor Ventura. Què li passa? A aquest home li falta un bull. Ai, senyor. Però què ha passat? Fixi's que està llegint allí dintre i porta el cap ple de sets. Ai, ja, ni se'n deu haver donat. Ja l'avisaré. Sí, avisi'l. Jo no li he dit res, però com que des d'ahir a la tarda que no ens parlem... Que estan renyits. I amb molt tonrent, sí senyor, que és amb l'única manera que es pot estar amb aquest home. Afiguri's que ahir, en una conversa, jo li vaig explicar que els polos, o sigui aquests gelats, que sap què vull dir? Sí. Doncs que els polos m'agraden amb deliri, però que em fan mal. I ell em va preguntar que si és que em menjava la fusta. Però dona, no n'ha de fer cas. I pel que fa al meu assumpte, quan em podrà dir alguna cosa? Això és el que interessa. Ara vaig a dalt a veure si puc esbrinar alguna cosa. Com que veig que la senyora Remei tarda, vaig dalt i ja tornaré després a explicar. Sobretot que no s'enterin que en Gonçal és aquí.
No pateixi, que jo no soc de discreta, Jo estimo molt la meva fillola, però comprenc que amb el que ha passat aquest jove, doncs no en té culpa. La culpa va ser del Ramonet i de l'avi. I el Ramonet, fixi's que és tossut, Quan se li posa una cosa al cap, no hi ha més, l'ha de fer. I això de que vol matar-lo vostè, se li ha posat al cap. Miri, a mi no m'agrada pensar els esdeveniments, però ves si li veig segura la mort de vostè. I és que sóc així, jo. Però vol dir que fora capaç de... Sí, que ho així. Aquesta dona no deu acostumar a endevinar la veritat, no? No, però què passa? Què té? Està pàl·lid? Oh, és que el que ha dit no és per posar-se vermell, Segui. Bueno, no pateixi. Si convé ja li direm a la senyora Remei que digui alguna cosa. Ja veurà com ho arreglarà tot. Oh, sí? Mentre que el que digui no sigui que Déu l'hagi perdonat. Bona tarda. Bona tarda. Fira, porta això allà dins. Encara ronda per aquí, vostè? Sí, em creia que seria l'altre barri. Com? Vol dir el seu barri, el barri de vostè. No, sí, a l'altre barri ja se'n cuidarà de portar-me el Ramonet. Escolti, senyora Remei, la truita que hi ha al rebost, que no és el seu esmorzar. Sí, però no tenia gana. Ha de menjar, dona. No en tinc gens de gana, creu-me. Oh, doncs què em faig? No ho sé. Dóna el gat. No! Què diu? Vull dir que no li pot ser bo això de no menjar. Ni vostè tampoc. Vagi allà dintre. I tu, Dora, prepara alguna cosa. A vostè, aquests dos, no li sembla? Bé, si m'ho sembla. M'ho sembla tant que ja no m'ho pot semblar més. Es veu que està allò que els andalusos en diuen un flechazo. Sí, però un fletxazo envenenau, Ves? Qui ho havia de dir? Quina gràcia. Mira que no en tinc gens de ganes de riure, però aquest parell ho aconseguiria. Es veu que la Dora, al veure arribar amb aquell rat, es va pensar que era per ella. Està ben encatarinada, la pobra. Però ell també, no? Ell, pobre, en tot això del Ramonet, no està pels filtrejos. Però ja he dit a l'avi que pel que pugui passar els vigilo de prop. No vull dir, és dintre casa. És natural. Per això encara em corre més pressa que marxi. On és? On és aquest jove, Qui demana? Pel Gonçal? Però què passa, Remei, que plora, que ha passat alguna cosa? Oiga, que ha passat alguna cosa? Ditxosos de vostès. A dalt sí que passa i és ben gros el que passa. Ha vingut el Ramonet, per això vinc a avisar el Gonçal. Ah, doncs el trobarà de dintre. Gonçal! Gonçal! Què crida ara vostè? No el demanava vostè. És que tampoc l'hauria contestat. Avi, no comencem. És que aquesta dona em fa perdre la paciència. Vol més no escoltar-lo. Gonçal! Gonçal! No la sentirà pas. Que dorm? No, ara s'ha despertat precisament. No entenc. Vull dir que ara obre els ulls, que se n'ha adonat que al món hi existeix una tal Dora i l'està convencent que han nascut l'un per l'altre. Ui, doncs no li costarà pas gaire convèncer-la d'això. Bueno, però jo he de parlar amb el Gonçal. Gonçal! Gonçal! Ah, el cas és estorbar, Miri, que no li dic res jo, Vagi a passeig. Què més voldria que anar a passeig? A un altre lloc he d'anar. Remei. Mira on vaig. I ara? Els toros a aquesta hora? Home, no. Aquí. Mira. Oh, pobre senyor. Diu que va morir ahir. Sí. I de cop. És estrany que no li hagin comunicat. Sí. Jo crec que van enviar l'anunci de la mort al poble, perquè ells no ho sabien que hi era a Barcelona. En fi. Vaig a casa dels nebots a donar-los el condol. Ja ho trobarà, no es perdi. Home, que no tinc 5 anys. Faci-ho bé. És que se mor un amic de l'avi que venia a estiuejar al poble i com que eren molt Ah, amics... bueno, doncs jo vaig avisar el Gonçal,
Bona tarda. Com estem? Nosaltres anem fent. Digue'ls a Aurèlia que anem fent. Anem fent. Es deuen sorprendre de tornar-nos a tenir aquí. No ens estranya. Digue'ls a Aurèlia que no ens estranya. No, no ens estranya. I és normal que no ens esperin. I tampoc s'esperen el motiu que ens porta. Digue'ls a Aurèlia que no se l'esperen. No se l'esperen. Deuen venir perquè no els he trucat. Precisament els anava a trucar. Ai, doncs així arribem a temps. Digue'ls a Aurèlia que arribem a temps. Arribem a temps. Veurà, és que no ens quedem a la perruqueria. No ens interessa, venim a desfer el tracte. Com? No ho comprenc. Ho comprendrà de seguida. És que s'ha mort l'oncle Rodrigo. I és clar, havent mort l'oncle Rodrigo, la cosa ha canviat. No troba que ha canviat? Oh, i tant. Digue'ls a Aurèlia que ha canviat. No cal que ens ho digui, que ja ho veiem. Veurà, a mi la perruqueria no em feia cap il·lusió. Jo sóc bomber, comprengui, és una feina molt diferent. A mi el que em feia il·lusió era muntar una fàbrica d'encenedors. Però, esclar, els diners eren de la dona i a ella li feia il·lusió la perruqueria. Però ara havent mort l'oncle, la cosa ha canviat. Jo he heretat 10.000 vegades més. Pobre oncle Rodrigo. Tan bon home que era. Perquè era molt bon home, Digue'ls a Aurèlia que era bon home. Era bon home. I per això hem decidit canviar de negoci. Bé, vostès ja trobaran un altre comprador. Miri, aquí tinc aquell rebut. Si vol, ara ja em pot tornar les 250.000 pessetes que li vam avançar. Sí. És que ara mateix no els tinc aquí. Bé, si ha d'anar al banc, doncs ja l'acompanyem. O si no ens fa un xec, ja anirem a cobrar. Sí, però és que el banc tampoc els hi tinc. Escolti, al banc, on sigui, li vam avançar sense tenir-hi cap obligació. Quan el seu fill ens ho va demanar, no hi vam posar cap inconvenient. Però ara ben desfet el tracte, vostè ens les ha de tornar i de seguida. Sí, els hi tornaré, l'únic que ara mateix no puc. Doncs ha de ser ara mateix. Pensi que tenim un rebut. Si es nega a donar-nos-les, no hem de fer res més que trucar a la policia. Ai, no, per l'amor de Déu, a la policia no. Mamà, no tinguis por que no l'avisaran a la policia. Precisament són d'aquells que em fugen sempre. Aquest parell de timadors. Vostè... Fill meu. Però que no era fora de Barcelona, Això em pensava jo. Doncs vostè pensa sempre malament. Es va equivocar per escollir-nos a nosaltres per fer una de les seves. Apa, porti això, ja me'n quedo jo. Oh, el que és tres en falsificar se li ha de reconèixer. Però, mamà, com podies dubtar de mi? I tu, Ana Maria, tu també dubtaves, No podia ser. Enric, deixa'ls, tant se m'endona ets. A tu és el que has volgut. Oi, em sentia tan lluny aquests dies. Quan la dona m'ho explica tot no em podia creure que haguessis dubtat de mi. Però de primer vaig estar a punt d'anar a buscar-los, però ha estat millor esperar fins que han caigut al parament. Ai, et torno a tenir, Enric, et torno a tenir. Ara sí que no se li passarà mai més pel cap de vendre's la perruqueria. Ni que em donguessin l'or i el moro. Oh, la Dora potser sap d'algú que pren de l'ofici i li agradaria establir-se. Ape, anem. Apa, on va que seguissi? Que no ho saben? El què? Clar, no saben res. La Feliç es torna a casar. Oh. Sí, ara va de veritat, Ha vingut el Ramonet a demanar perdó Ai. i la nena l'ha perdonat. Ai, els Ramonetes, quan veig algun salt... No res, És veritat, això. Sí, com que el Ramonet ha perdonat, la Feliç ha perdonat el Ramonet, ell també perdona algun salt. Però que és una mica passat, que hi vas, Però no li diuen que no ha de patir per res. I tu, Dora, què fas? Jo l'he convidat. També bé, com que no fem dinar un sobre reu dalt. Però què fas que no dius res? Ai, Jesús Déu meu, aquesta sí que és bona. Apa, va, aneu, i tu no ploris. Sí, anem, que jo, que no... Què hi ha a dinar? Llenties. Però què li passa? Que què em passa?
que què em passa? Els que tenim una edat ja no ens hi podem avasar en aquestes coses. Hi poden haver modernismes, però amb mesura. He anat a casa dels nebots a donar-los un condol. He vist la porta, he trucat, m'han obert, i allí al rebedor hi havia tota la família, amb unes cares llargues, de dol, molt serios. I jo m'he acostat als nebots per donar-los el pèsam i els hi he dit: Però doncs has aproximat amb aquest cap? En quin cap vols que hi vagi? No en tinc cap més? El doble de les 7, són figos. D'elles... Però... Qui ha estat? Oh! Vostè m'ha entorcidat el cap? Doncs jo li entorciré el coll! Avalat, digue'ls que s'ha acabat! S'ha acabat.